El fundador dels Jocs Olímpics moderns, Pierre de Coubertin, diria: «So de més important en els Jocs Olímpics no hi pas guanyar, sinó participar-hi. Pramo que so d'essencial en esport en la vida no hi vèncer, sinó a lluitar ben». Cau demorar 4 anys en gaudir d'aquest emocionant eveniment on els millors atletes de tot el món, en tot representar sos països, competeixen a massa independentment de la seva origina en demostrar que els valors de l'esport van més enllà i que l'esperit de la superació humana no ha límits. L'esport no vesteix un caràcter, simplement lo revela, però que són que triomfen aquells que entrenen un dia a darrere altre, sense excuses, just qualsevol clima i situació. Més a d'aquest treball de constància i sacrifici diari se li ha de sumar un gran mestre que ell és fracàs. És són que campions i campiones és que quan tot sembla que he perdut, se lleuen 1, 2, 3 i 1000 cops i no se dan per vençudi, sinó que insistixen i trapen la millor manera davant de l'adversitat. D'aquest ne direm els Olímpics. Però que són que se hi arriba a d'aquest nivell internacional competint contra un mateix i bracant els propis límits. En Aran, si els esportistes als que avui volem un reconeixement han tingut a competir en els Jocs Olímpics d'hivern, més no desbrembem que ha estat possible gràcies a un esforç titànic que en aquest acte volem valorar i honorar. Andrés Rivera Marc, seleccionat en els Jocs Olímpics de 1952 en Oslo, en Noruega, en els Jocs Olímpics de 1956 en Cortina d'Ampezzo, en Itàlia. Hola a tutti, soc Andrés Rivera, de Viella. He força anys que no viu en Viella, però estem membrembi d'on soc. Jo me considero de Viella i de la Val d'Aran, a pesar de que hi ha molts anys que no hi soc, però bueno, els sentiments hi són. M'han demanat que explica quina sensació hauríem quan anàvem a les Olimpiades d'esquí. Qualsevol deportista este seleccionat entre representar a tot un país en els Jocs Olímpics és una de les millors causes que poden passar-te en la teva vida esportiva. Independentment dels resultats que poden produir-se, el sol d'assistir a un acte en què participi la jovenesa mundial genera forces emocions que queden per tot temps en la teva memòria. Quan nosaltres anàvem a les Olimpiades d'Oslo 1952 i Cortina 1956, tant el Rafael Monbiedro, José Moga, el nostre país, per diverses circumstàncies, era força prauga. Avui en pocs recursos, però la il·lusió personal nostra era igual o superior a qualsevol dels amics d'altres països. Ara de gust i també una certa enveja veig que els nostres olímpics participen en igualtat de condicions en qualsevol de les especialitats esportives i guanyen medalles. Pensi que a la Val d'Aran actualment hi hauria d'haver més participants en les Olimpiades d'hivern, tant de gujats com de gujates. Força gràcies per la vostra atenció. Rafael Monbiedro Giró, seleccionat en els Jocs Olímpics de 1952 en Oslo, en Noruega. Bueno, pues este és un dels millors esquiadors en principi del nostre país, d'Espanya, el poder rebre tan il·lusió totes aquelles competicions tan famoses i tan extraordinàries que s'han en l'Olimpiada. Perquè l'Olimpiada, ell era l'Olimpiada, no res que veig, també la carrereta de la tuca que hi ha, també la carrereta de Salari. Actualment ja hi ha un nivell. Ell era aspiració de tot deportista, perquè has de veure que cau molt l'esquí d'arribar a aquest nivell. I tu estem més que una persona que ell superacions, m'he volgut superar, he volgut estar de la forma dels primers. Simplement agrair a la síndica la carta que m'envià aquest altre dia, molt confortable, on me nombrava jo com una persona important a l'Aldaran, jo que no m'acrediga molt, però era dia que tal, que el meu nom a l'Aldaran era una causa important al país. José Moga Aura participà en els Jocs Olímpics de 1956 en Cortina d'Ampezzo, en Itàlia. La màxima il·lusió
de persona i participar en els Jocs Olímpics, i el màxim que poder, i la màxima competició que existís, i bé, molt bé. M'ha agradat molt i disfrutat molt. Bueno, sí que perquè participar en els Jocs Olímpics que has de guanyar, has de córrer carreres internacionals i haver una certa puntuació. I segons la puntuació que has, participes o no participes. Que reprengui, doncs que hi tornaria. El que passa que ja és impossible, però m'ha agradat molt. Sí que hi ha una experiència molt important de la meva vida professional i deportiva. Eva Moga Domingo participà en els Jocs Olímpics de 1988 en Calgary, en Canadà. La veritat és que els Jocs Olímpics és el màxim reconeixement a un esportista. Jo diria que quan comences a dedicar-te a l'esport, et somni de la teva carrera, no? Bueno, per suposar un gran reconeixement, estic encantada de poder anar. Després, els següents pròxims me lesioné antes, però bueno, poder disfrutar almenys d'aquests Jocs Olímpics que has d'anar abans. Recordo molt la Villa Olímpica, l'ambient irrepetible, tots els esportistes aquí en un mateix ambient, convivint en menjador, en els passillos, en les habitacions. Crec que és el que més m'agrada, l'ambient de la Villa Olímpica. Després, clar, evidentment, poder participar en les proves, que hi ha el que vas, però si me dius de l'experiència, el que més estava a nivell personal recordi i això, l'ambient. Hi ha un reconeixement a nivell professional de la carrera deportiva, però després, durant la vida, hi ha alguna que t'ajuda molt, t'obris portes, hi ha un reconeixement de tota la vida, que ajuda molt, la veritat. Xavi Obeira Rubio participà en 2 Jocs Olímpics, en els de 1992 en Albertville, en França, en els de 1994 en Lillehammer, en Noruega. Doncs jo crec que els Jocs Olímpics són el resultat a molts anys d'esforç, de treball, i al final hi ha el reconeixement a aquest treball que has fet, l'entrenament que has fet durant molts anys. Molts anys passar de veure de casa, molts anys entrenant per tot el món, patir, disfrutar també, però que al final hi ha objectiu que crec que qualsevol deportista que vol aconseguir la causa les Olimpiades són el màxim, no? Participar ja important, increïble, imagina't si guanyéssim una medalla, ja seria impressionant, però sí que és veritat que ja és solet d'estar a l'agents de la família olímpica, d'este part d'aquest col·lectiu especial que ens permet especials l'agents de tot el que hi ha esport, ja representa molt, i per tant jo sí que participant en les Olimpiades, sé que, ja t'he dit, la recompensa, molts anys d'esforç, de treball, i hi ha causa que no dic que participes i ja està, sinó que te quedes a tots temps serem l'agents de la família olímpica, tots temps serem olímpics, i això portes tota la vida, t'obris portes, i també te sentir orgullós de lo que representa l'esport, en aquest cas l'esport olímpic, que diguem que màxim que avui ara mateix a nivell esportiu. Jo he ensenyat l'objectiu que quan ves a les meves mainades o a mainatges dels clubs que entrenen i que pensen que vau a pot ser l'objectiu que se poden planejar quan siguin grans i arribar als Olímpics. Jo veig que Àlex Puente o tots els que hem passat per aquesta família nos sentim molt orgullosos dels Olímpics i crec que hi ha la causa que se porta l'agents i que solet la pots descriure quan has estat i quan és l'agents d'aquella família. Així que t'ajuda a continuar treballant en aquest sentit i t'ajuda un orgull d'este olímpic i demorem que això sigui hi ha gent properes generacions. Àlex Puente Tàssias participà en els Jocs Olímpics de 2014 en Sochi, en Rússia. Doncs ha estat una experiència molt polida, m'ha marcat molt la meva trajectòria esportiva. És veritat que avui des d'Alaguans, en el Xinau Zuen, hi havia diverses causes de les quals no era conscient, però penso que a partir d'aquesta experiència he pogut convertir-me en un esportista més experimentat i ojalà pugui tornar a aquesta sort de participar en les properes Olimpiades.
En Val d'Aran, vosaltres ets un referent a seguir per tot l'esforç darrere de la vostra trajectòria, per a vostra superació i per a vostra manera d'esquiar i surfejar. En definitiva, de viure esport i de plaçar a Val d'Aran en món com a referent de l'esport de neu. Gràcies per este un exemple a admirar i encarnar els valors de l'esport, els valors primordials entre la societat aranesa, perseverància, sacrifici i disciplina.